Que ara es dilució a Constantí, on han recuperat la capta de Sant Nicolau. És una de les novetats de la programació de Nadal d'enguany. Sant Nicolau és el patró dels infants i era considerat protector dels nens. Aquesta activitat tradicional es realitzava al municipi fa 60 anys, sobretot per part dels escolans, que anaven per les cases del poble a demanar llaminadures i avellanes. Es va fer dissabte amb un recorregut pel casc antic amb la participació dels balls de Cercavila de la societat al casino.